La primera persona que pujarà a donar el premi és la Teresa Jamàs, la directora general de GSMA de Mobile Capital. Un aplaudiment, sisplau, Teresa. Ho faré malament, no? Però amb un accent, segur. Doncs el guanyador del tercer premi en la modalitat de millor experiència d'aula amb tecnologia digital és... On és? És l'Adrià Francesc Delgado, de l'Institut Jaume Huguet, per creació i ús de chatbots amb Telegram. Molt bé, doncs per donar el segon premi, el comissionat de Xiaomi, Miquel Àngel Somba, ens acompanyarà. Senyor Somba, un aplaudiment, sisplau. Gràcies. Això, aquí està. Molt bon dia. El guanyador del segon premi en la modalitat de millor experiència d'aula amb tecnologia digital és per Montserrat Jiménez, Pepi Contreras i Anna Tràfec, de l'Escola Prats de la Carrera. Per ell et penja un fil. Molt bé. Coses del directe. Ens llencen aigües. Que ningú es tropessi. Molt bé, per acabar aquesta categoria tenim el senyor Carlos Grau, director general de la Fundació Mobile Capital Barcelona. Senyor Carlos Grau, endavant, sisplau. Un aplaudiment. Molt bé. Bueno, aquest moment dels Oscars, com deia l'Albert, dels moments més macos del Congrés, la veritat és molt emocionant. Bueno, i el guanyador del primer premi amb la modalitat millor experiència a l'aula amb tecnologia digital d'aquest any és per al Lluís Burillo de l'Institut de la Roca del Vallès, per Roc Clalins. Molt bé, moltes gràcies. Ara també us volia donar un especial agraïment a l'empresa robòtica que patrocina el següent premi,
que és un premi que va vers les associacions de pares i mares de les escoles i fan una dotació per a l'escola guanyadora de 2.000 euros en materials a escollir per part de l'escola i a més els ofereix un assessorament també a com escollir aquests materials. És una experiència que vam encetar amb ells l'any passat, va funcionar molt bé, l'escola que va poder gaudir-ho ha estat molt contenta i per tant ens plau molt que hagin pogut repetir aquest any i per tant crido sisplau al senyor Toni Ferreter de robòtica que farà el lliurament. Moltes gràcies, senyor Ferreter. Endavant. Bon dia. El guanyador en la categoria d'AMPA AFA és, and the winner is, l'Associació de Famílies d'Alumnes de l'Escola Busquets i Ponset de l'Hospitalet de Llobregat. Enhorabona. Felicitats. Molta... Per aquí? Molt bé. Aquí el més perillós és tropeçar. Molt bé, doncs ara ja per fer l'última tanda ens acompanyarà... De fet, aquesta és la tanda d'experiències de docents a l'aula i per tant els que pugen aquí són aquests que han fet més de 100 i pico experiències però que només puc seleccionar unes poquetes i ens acompanyarà el conseller Bargalló, sisplau, per fer l'últim tram de lliurament de premis. Un aplaudiment, sisplau. Gràcies, conseller. Bé, bon migdia. El guanyador del tercer premi en la modalitat de millor projecte de transformació digital de centre és, parèntesi, pausa, parèntesi, Escola La Candela, Institut Narcís Oller de Valls, Alt Camp. Següent. El guanyador del segon premi en la modalitat de millor projecte de transformació digital de centre és el Centre de Formació d'Adults Bon Pastor de Barcelona. I el primer premi.
I el guanyador del primer premi en la modalitat de millor projecte de transformació digital de centre és l'Escola Marià Fortuny de Reus. Farem una foto a família, sisplau. Pugeu tots els guanyadors, sisplau, tots els guanyadors. Farem una foto a família ràpida. Vinga, ànims. Podeu tornar a posar la música, si voleu, que queda millor. Senyor Somba, sí. Poseu, no? Perdoneu, però... Endavant. Jo no soc guanyador, però... No, home, no, i tant, estan tots aquí, clar. Cabremos. Aquí. Ole! Alegria!